anuncis de cara a les properes activitats que tenim abans de les vacances de Nadal. Comencem per la més immediata, que és una conferència que demà fa en aquesta casa el doctor Carles Bonacasa sobre l'arqueologia d'època visigoda, l'expressió del poder i la ritualitat de la cort de Toledo. Els que veniu a Arqueonet sabeu que estem fent un curs de visigots, però que en Carles, sabent que hi havia aquesta conferència, no tractava aquest tema en el curs, i aleshores demà, els que feu el curs de visigots, no hi haurà curs, però sí que hi haurà aquesta xerrada aquí, que també es complementarà amb una visita a les sales d'art visigot que tenen aquí al museu. Això una. Després, referent a les masterclasses, ens queda la d'avui i ens queda l'última d'aquesta primera tongada, abans de les de l'abril, que en principi, bueno, en principi al final és sobre Egipte, però en principi l'havia de fer el doctor David Rubio, David Rull, però es troba al Sudan amb un grup nostre, i això ja estava previst, però després ens va dir que no podia, per circumstàncies personals, no es podia fer càrrec de la classe, i l'hem substituït per la doctora Maite Mascort, que també ha vingut a fer alguna masterclass amb nosaltres, i que és doctora també en arqueologia i és egiptòloga, treballa al jaciment d'Oxirrinc des de fa 25 anys, i ens vindrà a parlar de les troballes d'Oxirrinc, en concret la part que afecta sobretot el pas del paganisme al cristianisme. A partir de les representacions murals que s'han trobat a tombes d'aquest jaciment i de les rodalies, doncs explicarà una mica el pas del món faraònic, de els últims moments del pas faraònic cap al cristianisme. Ja us avisarem, us enviarem durant la setmana una newsletter per un avís per recordar-ho i que sapigueu el canvi de classe. I finalment, una última cosa d'Arqueonet. Començarem a partir del 14 de desembre, l'última activitat que tenim abans de Nadal, que és un curs que forma part del EPOMA, d'aquest context on ens trobem ara, del EPOMA, que seria el mòdul 2 de Mesopotàmia, que correspon al naixement de l'art mesopotàmic. Aquells que feu el curs sencer, doncs, simplement és la continuació. Si hi ha algú, doncs, que estigui interessat en el curs, aquí us he deixat aquestes dues notícies, de la masterclass de Maite Mascort i del curs de Mesopotàmia, que començarem el 14 de desembre. Val, doncs, dit tot això, agrair, com dèiem, la vostra presència i sobretot la del doctor Miquel Molís, que com sempre des del primer any del CEPOM ens ha acompanyat en aquestes masterclasses, i per nosaltres és un autèntic plaer perquè estem davant d'una primera espasa de l'arqueologia mesopotàmica i especialment de la prehistòria, que és el seu món, del món neolític. Ell, per als qui no ho sapigueu, és catedràtic de la Universitat Autònoma de Barcelona, catedràtic de prehistòria, va ser director d'aquesta casa, del Museu d'Arqueologia de Catalunya, i durant els últims 30-40 anys ha estat excavant per tot Orient. Ha estat excavant a Síria, ha estat excavant a Turquia i actualment ho està fent a un jaciment del Kurdistan iraquià, sent una de les primeres missions que s'ha atrevit, doncs, ja ara ja fa 3 campanyes, doncs, a moure's per aquest territori, que esperem que ben aviat pugui ser un lloc també, doncs, la resta d'arqueòlegs puguem anar i puguem excavar com fa uns anys que ho podíem fer amb tranquil·litat. Per tant, estem davant d'una persona que ha dedicat la seva carrera, la seva vida, a la recerca d'aquests primers moments de la prehistòria, de l'inici, del neolític, de l'inici de la conversió, doncs, dels caçadors i recol·lectors, doncs això, amb els ramaders, amb els primers ramaders de la història, els seus assentaments, i ho ha fet per aquesta zona que ocupa, doncs, la zona del Llevant Mediterrani, la zona de Síria, la zona de Turquia, i ara, doncs, en aquest Kurdistan, i amb una més que segura incursió als Sagres, que també seria una d'aquests bressols del neolític. Per tant, jo agrair-li una vegada més la seva predisposició a venir a ajudar-nos i que disfruteu molt de la xerrada. Gràcies. Moltes gràcies, Felip. Moltes gràcies per la vostra presència. Bona nit. Estic una mica refredat, amb la qual em disculparan que tingui una veu no gaire normal, ronca, d'aquestes així de refredat, i per tant potser la xerrada serà menys placentera que altres vegades, però intentarem que així ho sigui. Quan el Felip em va convidar i em va, com fa sempre, no sé quan era, el setembre o el juny o el que sigui, i em diu, no, aquest any tractem el tema de les cultures. Dic, ah, bueno, llavors doncs ja buscarem alguna cosa que puguem tractar la discussió entorn del concepte de cultura, cultura arqueològica. Llavors vaig pensar en vostès, i vaig pensar que tots som sèniors i segurament pel fet de ser sèniors se'n recordaran d'un llibre que havia editat Editorial Joventut, que era de la senyora Kenyon, Kathleen Kenyon, i que portava una portada marrón que deia Jericó.
hi havia El crani, era un llibre dels anys 60 molt maco, i que la Kenyon, que era una arqueòloga anglesa, aquelles de la vella escola, que diem-ne, tipus com la, entre cometes, el senyor, el Max Mallowan, el marit de l'Agatha Christie, i tota aquella generació que entre els anys 30 i 60, 70 van recórrer Orient i feien excavacions, doncs la Kenyon és la que va excavar Jericó i és la que va trobar als anys 50-60 el que ell en deia la torre famosa de Jericó, que segurament que ja si no la tenen imatges, diu, home, diu, aquesta torre és prehistòrica i és una torre d'època neolítica i a més, mira bé, diu, té uns nivells que són neolítics perquè hi trobem granes de blat ja cultivat, però no tenen ceràmica. Per tant, s'inventa per primera vegada el terme de neolític preceràmic. Llavors, veu que els estrats, la composició dels estrats, tenia uns equis nivells d'aquesta composició i per sobre uns altres que encara hi havia restes neolítiques i tenien, per tant, granes, encara més granes, estava vinculat a la Torre de Jericó i companyia, i ens es planteja, defineix històricament el que se'n diu el preceràmic A i el preceràmic B, successivament, dues cultures successives que en gros van des del 9.000 fins al 7.000. I llavors, per sobre, ja hi troba ceràmica, i llavors diu, home, ja està ara, doncs farem un neolític ceràmic, una etapa de neolític ceràmic. Això és als anys 60 del segle passat, encara continua. Llavors, d'alguna manera, el que els vull parlar aquest vespre és de dir, ostres, l'aparició de la ceràmica en el context de les primeres societats pageses és tan important com per marcar una cultura? És la ceràmica un tret significatiu com per veure un canvi d'evolució cultural? I això és una mica la pregunta que ens fem i que està a l'origen del que els explicaré. Lògicament, des dels 1960 fins al 2015, l'evolució, les dades arqueològiques, els jaciments han canviat tant que, per tant, d'alguna manera, la informació que tenim ara no té res a veure amb la que tenia la senyora Kenyon i, per tant, d'alguna manera, ens podem plantejar unes hipòtesis molt diferents. Doncs, si els hi sembla bé, jo he muntat la meva xerrada amb explicar una mica el que podríem dir les etapes més recents del neolític preceràmic, és a dir, què caracteritza les societats del neolític preceràmic. Per tant, no aniré a el que vam fer potser fa un any o dos amb allò d'avaluar com neix l'agricultura. Aquest cop no parlarem, sinó que ja anem directament a societats agrícoles ramaderes relativament consolidades amb unes pràctiques, ho veuran, amb unes pràctiques econòmiques, etc. I llavors veurem què passa immediatament després. És a dir, farem una incursió d'uns 1.000 anys d'Orient, amb gros de 7.500 abans de la nostra era, fins aproximadament als 6.500. Amb un moment de canvi, que seria aquest 7.000-6.900, en què apareix la ceràmica, però que probablement es donen altres manifestacions que ens faran preguntar, primer, què fem els arqueòlegs definim cultures, i segon, què passa en aquest moment, entorn dels 7.000, que hi hagi un canvi significatiu del registre material dels objectes arqueològics i al mateix temps que apareixi la ceràmica. D'acord? Aquest és una mica el plantejament. Per tant, diguem-ne, també si volen, després amb el debat podem parlar de com neix l'agricultura. Això no quita res, diguem-ne. Però, diguem-ne, he pensat que, diguem-ne, com el Felip em plantejava el tema de cultures arqueològiques i el canvi, m'ha semblat que era interessant això, el canvi del que serien les cultures neolítiques preceràmiques a les cultures neolítiques ceràmiques. Quina era la característica? Orient, sempre, Orient, una mica és la caracterització. Per tant, en el fons, què ens plantegem amb la xerrada? Ja ho tenen aquí, els hi acabo d'explicar, però vull dir, seria una mica l'evolució d'aquests dos mons, el món preceràmic i el món ceràmic. En el fons, ens mirarem una mica les dades arqueològiques, sempre amb les variants possibles que, en el meu cas, segueixo els esquemes dels altres anys, no invento res, una mica com està l'hàbitat, una mica com què mengen, quines són les pràctiques de subsistència, una mica quines les seves capacitats tecnològiques i una mica quines són també les capacitats o les pràctiques funeràries que ens donen una mica d'informació sobre el món simbòlic religiós d'aquestes poblacions. Vale?
Llavors, per tant, un cop analitzat això en el món preceràmic, mirarem això mateix en el món ceràmic i ens preguntarem, diguem-ne, aquests, els possibles canvis que hi trobem, d'on neixen i quines són una mica les seves conseqüències. Anirem una mica ràpid perquè així, d'alguna manera, no els hi faré massa reiteratiu. Per tant, mirarem hàbitat, mirarem figures simbòliques, més o menys artefactes associats a pràctiques funeràries, mirarem les transformacions tecnològiques, en particular, molt en profunditat, per què s'inventa la ceràmica. Vale? Recordin que la ceràmica no està inventada per primera vegada a Orient. A Orient és dels llocs més antics, ho veurem avui, 7.000, però en el fons la cultura del Japó, la cultura Jamon, és una cultura que en context de caçadors-recol·lectors, és a dir, diguem-ne de gent, de grups que encara practiquen la caça-recol·lecció, ja tenen les primeres produccions ceràmiques. En aquests moments també sembla que a la zona del Sudan hi haurien manifestacions ceràmiques que també es situarien a l'entorn dels 7.000 i alguna cosa, és a dir, diguem-ne, la invenció, així com considerem que el Pròxim Orient és un lloc clau per la invenció de l'agricultura, per la invenció de l'Estat, per la invenció d'aquests fenòmens d'aquest tipus, així, per la ceràmica no seria el primer lloc, tot i que és un lloc original, en el sentit, diguem-ne, que d'alguna manera la inventen allà, encara que sigui amb una cronologia més tardana que no pas. Cosa que no podem dir d'Europa ni d'Europa Occidental. A Europa Occidental la ceràmica arriba com un complement tecnològic més en el marc dels pagesos que es desenvolupen, que van conquistant o van colonitzant una mica el territori europeu. Seria una mica així, però... Val? Per tant, invenció de la ceràmica i llavors, diguem-ne, una mica la característica. I acabarem o tractarem també d'alguna manera, en l'ordre potser no és el mateix, tractarem una mica de l'altra gran, entre cometes, revolució econòmica, que després, a les èpoques que estudia més el Felip, tenen encara una incidència més gran, que és si sembla que en aquests moments, també amb aquesta cronologia, amb aquests canvis observats, es pot detectar el que podríem dir-ne l'aparició del nomadisme pastoril. És a dir, una pràctica econòmica molt concreta que d'alguna manera provocarà nòmades, grups de nòmades, pastors, que es desplaçaran en el territori i que seran els, més tard, els arxienemics de les poblacions sedentàries, donant lloc a les clàssiques lluites, que també la Bíblia recull d'alguna manera, entre, recordin-se de l'Abel i Caín, que un és agricultor, l'altre és ramader, i cataclac, cataclac, d'alguna manera hi ha aquest enfrontament que després es recupera el tercer i segon mil·lenni entre nomadisme o grup de nòmada i població sedentària, que sempre hi ha hagut, ja, ara potser no tant, ja, per això, perquè pràcticament no hi queden nòmades, però vull que d'alguna manera sí que hi ha hagut la caracterització. Per tant, resums. Jo vaig, el defecte de ser universitari, que vas molt allò amb les pom, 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 llavors resum una mica. En el fons, el primer gran horitzó històric que tractarem serà aquest món que en diem el món preceràmic, el final del món preceràmic, comença molt abans, però a nosaltres ens interessa ben bé aquesta caracterització, caracteritzat una mica per aquests 4 o 5 trets que els hi marcava aquí, és a dir, primer, la cronologia, 7.500, 6.900, 7.000 aproximadament, diguem-ne, per tant, diguem-ne, estem ja en un moment arcaic, si volen vostès, en relació, per exemple, a Europa. Pensin que si agaféssim Catalunya, en aquests moments, comparant cronològicament, tindríem que l'abric del filador, la plaqueta de Sant Gregori, no sé si ho coneixen, aquests materials són materials, si els poden veure, són macos, estan al Museu de Reus, són els últims caçadors-recol·lectors de la zona, que encara són els epipaleolítics o mesolítics que els hi dèiem i que diguem, hi ha algunes instal·lacions. Home, sí, clar, els hi aconsello. Perdó, em permeten, de tant en tant faré alguna excursió d'aquest tipus així, però... Capçanes, molt bon vi, doncs al costat de la bodega, a un quilòmetre o cinc de la bodega, hi ha un conjunt de pintures rupestres llevantines magnífiques que es poden visitar, s'ha d'anar amb sabates, diguem-ne, d'anar a fer una mica de trekking, però que, diguem-ne, es poden visitar, i que tenen per primera... Les he vist la setmana passada, per això estic encara encantat amb la idea aquesta... tenen la primera escena de lluita col·lectiva
diguem-ne, de la península Ibèrica, segur, i jo probablement afirmaria d'Europa Occidental. Es tracta d'una escena pintada amb un petit abric que es diu l'abric de la vall. Busquin Capçanes, pintures rupestres de Capçanes, ho trobaran, això a internet ja de tot ara, doncs ho trobaran, i és espectacular. És un fris, permetin que faci una anada d'aquí, és un fris de 40 per 20, en el qual veuran a la part central unes 20 i pico figures amb senyal d'haver estat abatudes o d'estar abatent-se, diguem-ho així, diguem-ne, en posició de dolor, esquemàtiques, però estan molt ben fetes i per tant en posició de dolor. I al voltant, no estan tan ben conservats com les figures centrals, però es veuen 7 arquers que els hi disparen. Espectacular, eh? Bueno, espectacular. A internet hi ha alguna foto, ja ho veuran, eh? Capçanes, pintures rupestres, espectacular perquè té aquesta qualitat. Doncs serien, entre cometes, més o menys comparables cronològicament a el que seria aquest món que parlarem avui dels últims caçadors. Per tant, les característiques les tenen aquí, diguem-ne que serien, en primer lloc, diguem-ne, l'existència d'uns poblats estables, grossos, característics, segons d'una agricultura i ramaderia ja ben consolidada a nivell de pràctiques econòmiques, vull dir, per tant, ja no es tracta de la innovació. Home, encara hi ha blats morfològicament salvatges. Sí, clar, però és que l'evolució del blat salvatge al blat domèstic és llarga, perquè hi ha la transformació genètica, hi ha la transformació morfològica, i contràriament al que ens pensàvem, que ens pensàvem que anava molt ràpid, ara es planteja que dura pràcticament 1000 anys. Per tant, però sí, però en principi l'agricultura seria la pràctica econòmica per excel·lència. L'altre element fort seria l'existència d'una xarxa d'intercanvis, que nosaltres com a arqueòlegs la veiem amb la presència de turqueses que venen del Sinaí, que les trobes fins a l'Eufrates, o amb obsidianes que venen de la Capadoci, que les trobes fins a Jordani. És a dir, objectes que circulen amb distàncies de 1.000-1.100 quilòmetres i cada cop més ben caracteritzats a nivell químic i companyia, i que per tant denoten arqueològicament allò amb dada que es tracta de circulacions d'objectes. Llavors, si circulen els objectes, està clar que circulen les poblacions i potser no gran distàncies, però aquí hi ha un moviment de població i segur que encara més clar que circulen les idees. Per tant, hi ha unes xarxes, una cohesió global de xarxes que deixes. L'última característica seria una mica la variabilitat de pràctiques funeràries. La variabilitat de pràctiques funeràries, és a dir, no hi ha un sistema funerari homogeni, sinó que es dona una mica la caracterització genèrica d'aquest sistema. Res, també, més que res per la seva informació. Jaciments, lluny de posar-los-hi tot, però sí que els he volgut donar alguns grans noms. Em permeten que agafi les ulleres perquè si no ja no veig res, però bé, de memòria sí que els veuran vostès una mica que hi ha uns quants de les principals regions que en aquests moments es coneixen, la regió d'Anatòlia, el centre d'Anatòlia, la Capadòcia, que segurament alguns de vostès ja en deuen haver anat, aquelles coves, aquelles ximeneies de fades i companyia, allà és un dels llocs d'Anatòlia que es considera una microregió que té lloc una proliferació, un establiment d'assentaments d'aquest moment molt interessants. El veurem, coneixen Xataloyuk, qui no coneix Xataloyuk, aquest assentament clàssic, que en aquest moment encara es continua excavant, doncs seria la fundació de Xataloyuk, seria d'aquest moment. A Xicli és una mica més antic, però també té aquests nivells. Els jaciments de la vall de l'Eufrates d'Anatòlia, el Xaferuyuk, a Karchai Tepe, aquests dos els havíem treballat nosaltres als anys 90, el Xafer als 80, però bé, més RTP, és a dir, i diversos jaciments. A Síria, el jaciment que havíem treballat durant molts anys, a Halula, a Boreira, és a dir, tota una sèrie de jaciments de noms que els hi va bé, però que sàpiguen que la documentació és relativament abundant. Quines són les característiques, diguem-ne, genèriques? Ja no mirem ni Anatòlia ni així, perquè ens hi podríem passar molta estoneta. Fem una mica les característiques genèriques d'aquest hàbitat, d'aquests poblats, com són. La primera idea que s'ha de recollir és que són poblats, d'alguna manera, no sé què posava jo, però així. Bé, abans dels edificis, però abans són poblats que poden ser molt extensos. És a dir, tenim
Hi ha alguns autors que parlen de megapoblats, poblats, no ciutats, no estaríem parlant de ciutats, sinó encara de poblats molt extensos. 12 hectàrees, 10 hectàrees d'extensió, mai cap jaciment està excavat en totalitat, però sí que per superfície podem establir una mica la superfície probable de l'assentament. Per tant, 10-12 hectàrees, n'hi ha una a Jordània que es diu Ain Ghazal, que se l'estableix de 12 hectàrees, és a dir, hi haurien megasites, diguem-ne, jaciments molt, molt extensos, que estan acompanyats de jaciments menys extensos i que, per tant, es planteja un rol de distribució territorial equilibrada, és a dir, hi ha uns jaciments que fan de centre, diguem-ne social o polític, com n'hi vulguin dir vostès, i altres jaciments a la mateixa vall que fan de complements, probablement d'alguna manera amb funcionalitats diguem-ne compartimentades, un fa més de centre de distribució, etc. No? Aquest seria una mica així. Segon, com veurem després, són poblats en general de planta, allò de Xataloyuc, si se'n recorden de la imatge de Xataloyuc, que en dèiem aglutinant, és a dir, que tens cases, bé, ja em veuran, espera, després els hi passo, però vull dir, cases i carrer, diguem-ne cases i tots els edificis junts, amb molt poc espai de circulació entre ells, o petits carrerons molt petits, però diguem-ne la idea diguem-ne de la massa, de la massa constructiva del poblat. Ben diferent després del que hi haurà a l'època Halaf, a l'època Ubeid, en què ja tens els edificis més dispersos, una mica com diguem-ne, explotacions agrícoles més disperses, que cada un necessita un ampli territori al seu voltant. Aquí no, aquí realment els espais, les cases són molt juxtaposades i per tant ja... També hi ha, per primera vegada, algun element de construccions col·lectives o de, no, com, sí, construccions col·lectives o d'ús col·lectiu que permeten pensar que no solament són aglomeracions d'unitats familiars, diguem-ho així, sinó que a més hi ha una cooperació entre elles i es comencen a fabricar. La Torre de Jericó seria un d'aquests elements, diguem-ne, col·lectius que es fabricaria en aquest moment i els en ensenyaria algun altre. D'altra banda, les cases, l'habitació en termes genèrics, són cases, diguem-ne, ja molt ben construïdes, amb tubot, amb planta rectangular, mínim de 25 cap a fins i tot a 40-45 metres quadrats de superfície construïda, amb capacitats tecnològiques, ara passaré les imatges perquè vaig xerrant i no els ensenyo cap imatge i no té cap interès, però vull dir que d'alguna manera amb una, diguem-ho així, amb un sabor fer, amb una capacitat tecnològica constructiva interessant. I què més hi posava? Bé, bueno, inversió de treball, i ja ho veuran vostès una mica així. Mirem, per exemple, el que havíem excavat nosaltres a Halula, i tenen vostès aquí doncs, un total de 7 o 8 cases, com veuen bé aquesta distribució, diguem-ne, posades totes en paral·lel, en petits espais de circulació al costat, com les cases tenen, diguem-ne, una distribució sempre molt homogènia, veuen bé, eh? A nivell d'excavació, la imatge seria aquesta, tenen vostès, d'alguna manera, ja em sé, ho sé, trofeu això així, tenen, no, sí, tenen vostès una casa, tota una casa col·lectiva, aquí n'hi ha una altra que estàvem excavant, aquesta és una altra casa que estàvem excavant, aquesta és una altra, és a dir, deuen, diguem així, el material de construcció és el tubot, en algun cas la tàpia, però en general és tubot, i hi ha un element important que és el guix i la calç, en funció del substracte geològic del terreny, diguem-ne, el saben reduir en pols i el saben barrejar amb aigua i element orgànic que permet fer uns enlluïts, enlluïts de sòl i enlluïts de paret, és a dir, com els enlluïts andalusos o ibisencs clàssics, aquell tipus de coses així, això ho trobes doncs, a la paret o al sòl. De fet, al sòl pots trobar fins i tot un gruix d'un centímetre, és a dir, una capa realment de calç o de guix, en aquest cas el nostre aquest de Halula era de calç, i diguem-ne que protecciona. Quina és la funcionalitat? S'ha debatut molt, que si no sé què, que si no sé quantos, que era un signe d'ostentació arquitectònica, etc. L'última, que sembla que aguanta més de teoria, la va fer un americà que treballava a Beirut, que es plantejava la possibilitat de que fos una mesura higiènica, no? És a dir, diguem, tenint en compte que és el moment de la primera domesticació d'animals i que probablement hi hagi una forta convivència entre animals, diguem, en curs de domesticació i el grup humà, diguem, no està malament. Però no té un anàlisi químic, diguem, encara ben determinant d'alguna així. Però tenen vostès una mica el que podríem dir, aquest, el veuen, vostès el sol aquí, una mica aquest sol
de calç, molt ben acabat, que és curós. Fixin bé que els excavadors en deien cemento, d'això. Diu, ja m'ho llegava el cemento. I llavors picaven amb la picolina i realment era dur, impressionant. Aquestes cases, d'alguna manera, tenen aquesta, el que els deia, aquesta distribució molt ordenada, amb una divisió ja funcional de l'espai. És a dir, tens un espai de recepció i preparació d'aliments, però també tens un espai d'emmagatzement, un espai, diguem-ne, de probablement àrees de repòs. És a dir, pots trobar ja, diguem-ne, una, entre cometes, una arquitectura complexa, ben feta, amb una inversió de treball. Aquí tenen vostès una mica el que els explicava. Això seria l'àrea d'emmagatzement, aquesta és una àrea de treball, l'habitació principal amb el sosteniment, aquest és el forn, aquest és el fogar, aquest és un espai com una mena de porxo per la fabricació del menjar i companyia. És a dir, hi ha una distribució, diguem-ne, de les funcionalitats. Això seria el cas, és un cas exemple, però això el podríem haver trobat doncs en altres jaciments, però el que avui els hi volia ensenyar és aquest. Aquest és un jaciment que es diu Achikliuyu, que els he ensenyat abans el nom, és aquell de la Capadòcia que parlàvem al començament. És un jaciment que té 12 metres d'alt de potències arqueològiques, vale? I té unes 4 hectàrees, em sembla, d'extensió de superfície, 3,5 a 4. L'està excavant una universitat d'Istanbul, van fer unes primeres campanyes als anys 80, finals del 80-90, van parar durant uns 10 anys, 12, i ara des del 2012 l'han tornat a excavar. Llavors, què té aquest jaciment? Aquest jaciment té l'avantatge de que té exclusivament aquest horitzó en la seva ocupació. Per tant, són 12 metres de cases successives, però no cobreixen més, em sembla que són d'uns 400-500 anys de duració total. Ens entenem, no?, d'alguna manera. Llavors, per tant, ells van plantar... Això és el Tel, això seria el Tel, el veuen vostès aquí, això és el riuet de la base, i això seria el Tel. I ells van plantejar una estratègia que a mi em va semblar molt interessant, que era que van fer les primeres campanyes un sondeig aquí, que van arribar fins al sòl verge. Per tant, amb els jaciments aquests de Tel sempre va haver tenir una mica el que podríem dir la cronologia de les diferents etapes, una mica la columna vertebral, i llavors a la part superior, com que van veure que el jaciment estava pràcticament, diguem-ne, a 20 centímetres de la superfície, és a dir, ja trobaves l'arquitectura molt arran, diguem-ne, de la superfície, van decidir fer una tècnica d'excavació amb extensió. I per tant, d'alguna manera, intentar conèixer... Ui, merda. Peris, que no sé pas què he fet ara. Vale. Conèixer amb extensió el que seria la imatge d'un poblat. Per tant, en aquests moments és un dels pocs poblats dels quals tenim una superfície àmplia, coneguda, que no es limita als 40, 50, 100 metres quadrats que acostumem fer els altres arqueòlegs. D'acord? Per què? Perquè tenien aquesta sort, és a dir, baixaven 20 centímetres i ja trobaven les restes de mur, diguem-ne, recuperats d'aquell horitzó. Doncs tenen vostès la imatge aèria que veuen com hi ha les diferents unitats d'habitació. Les veuen, d'alguna manera? Perdó. Si ara ens anem a la planta que han publicat, vale? Què apareix a la planta que han publicat? Llavors aquí em permeto un moment que m'aixeco, però veuran vostès aquí què hi veiem. Fem un exercici molt senzill. Què hi veiem? Què hi veiem aquí? Em permeten que els hi vagi suggerint una mica jo, però si hi veuen alguna altra cosa, m'ho diuen, eh? Ui, mica, ja tornem a ser amb això. Perdó, que m'he equivocat. No sé pas com faig això. Disculpen, eh? Ara és el que va. Vale, sí. Doncs tenim, el que podríem dir-ne, llavors ho recuperem, les cases. Ja vam veure que li tenim 20 o 30 o 40. Què serien? Serien doncs aquests petits quadrats, cases unicel·lulars o amb dues habitacions, màxims, les veuen bé vostès com les anem recuperant, una, dues, tres, quatre. Entre les cases que hi trobem? Aquests petits espais de circulació. És l'exemple més clar d'aquella estructura aglutinant que parlàvem, que quan vostès van a alguna població marroquina o de tradició àrab, que hi veuen aquests carrerons estrets, com fas aquella calor, busques una ombra per poder-te posar i és una mica el que plantejament. L'arqueòloga que dirigia l'excavació, ella plantejava que les cases estan distribuïdes en illes. Això aquí a Barcelona també en coneixem força, no? Aquella estructura de tenir 4 o 5 cases i llavors que els espais exteriors aquests siguin més amplis. Amb la planimetria
i jo he anat a veure el jaciment dues vegades i no els he sabut veure tan clar les dues, però bé, jo no he fet confiança. I... Per tant, tindríem tot el que podríem dir-ne una visió, que si vostè se'n recorda que hi ha el plan de Chataloyur, que segurament no se'n recorda aquest plan també tot aglutinant, és a dir, aquesta tradició de poblats preceràmics, d'alguna manera, amb arquitectura de terra, d'una de les habitacions, tots molt aglomerats. Però atenció, això sí que, això que ve ara no ho té ningú més, que és això d'aquí. Si s'ho miren, això d'aquí se'n va cap aquí. Què és? Carrer, un espai de circulació. Clar, d'alguna manera trobem en direcció, no sé si és oest o nord-oest, és igual, tenim un espai arranjat, un espai planificat, d'arranjament, que està ben definit i que travessa tot el poble. El veuen, eh? És clar, que és clar. Per tant, en aquests moments és un signe més d'aquestes estructures col·lectives, que ja no és la torre, que ja, ja la coneixen vostès, que he pensat que era més interessant aquest, perquè és més novedor, eh? Per tant, d'alguna manera així. Per tant, tindríem aquest arranjament. També hi ha una petita paret que tanca el jaciment, per tant, una, no diríem muralla, sinó un mur de tancament o un tipus de coses així. I llavors hi ha una altra cosa que destaca, suposo que l'han vista. Quina? Això. El veiem, eh? És a dir, de cop i volta, solament, no hi hem anat mai, eh? Inclús vostès que no hi hem anat mai, veurien ràpidament que tenim tot un conjunt de cases, totes molt iguals, per tant, no hi hauria, entre cometes, una diferència social massa gran perceptible a partir de l'arquitectura, però sí que, en canvi, trobaríem que de cop i volta hi ha un edifici que té unes parets molt més amples, una distribució dels espais completament diferent. Llavors, el problema és amb aquests edificis, quan s'abandonen, és donar-los una funcionalitat. Llavors, a la tradició, me sento ja, eh? La tradició passa ràpidament cap al temple, no? Ràpidament, si hi ha un edifici diferent i que té unes característiques una mica monumentals, atribuïm-li un valor més religiós. En prehistòria, com que en el fons diguem-ne la documentació és molt parca, atribuir-li el món religiós és més difícil si no tens algun tipus de representacions diguem-ne escultòriques o pictòriques que permetin fer aquest tipus així. Les arqueòlegs que van definir això, elles van parlar més aviat diguem-ne d'una casa d'ús col·lectiu, de tipus més sense religiós, és a dir, la casa del poble, la famosa original casa del poble, en aquest sentit. Llavors hi va haver una reinterpretació més de tipus social, pensant-se en una diferència social, és a dir, que realment hi hagués un dirigent del poble i que, per tant, aquests dirigents del poble poguessin tenir aquest edifici. Aquesta segona interpretació no ha tingut tant èxit, per què? Perquè, no sé si els hi he posat, no. Doncs, disculpin que no els hi hagi posat, però vull dir, si ens mirem l'arquitectura, fixin vostès que hi ha un gran espai central que difícilment estaria cobert. Hauríem de parlar, perquè té una llum molt gran i per tant seria molt difícil de poder fer una coberta d'aquest tipus. Doncs normalment el que se sol fer és interpretar aquest espai com un element central obert, de lloc de reunió, i en canvi tindríem tota una sèrie de petites cèl·lules, de petites habitacions al voltant, destinades més, no tant a vida, sinó més a emmagatzament col·lectiu, etc. Per tant, qualla més la idea d'un ús col·lectiu no religiós ni de diferència social associada a un moviment, a menys que ell el controlés, perquè d'alguna manera seria en principi així. Perquè les evidències en general de... Si recordo una casa que hem vist abans a Halula, tampoc hi ha cases molt diferents de tamany i d'inversió de treball. Normalment els arqueòlegs intentem veure per tamany, dimensions, tècnica i materials de construcció, les cases que difereixen del que seria la normalitat, amb les, això gairebé que també ho fem actualment, quan ens anem a Mata de Pera tens clar que diguem-ne que d'alguna manera per la morfologia de les construccions i pels materials que estem en un altre nivell econòmic, no? Doncs diguem-ne, si ho compares al Raval, per exemple, no? Vull dir que seria una mica el mateix, no? Doncs igual fem amb els arqueòlegs i en aquest cas seria una mica així. Per tant, sintetitzant, perquè m'estic embolicant massa, sintetitzant, els poblats, ja els veuen vostès, són poblats extensos, complexes, amb un hàbitat, diguem-ne, molt concís.
Això coincideix amb un moment que a nivell agrícola, i és el que parlava abans, ja tenen la producció, ja són pobles agrícoles completament, això prové del jaciment de Halula, els blats, recordi-se'n vostè sempre, és a dir, els primers productes domesticats són blats i ordis, juntament amb algunes lleguminoses, particularment els pèsols, els cibrons i llenties, bàsicament, i després apareix una mica ja tot el que seria l'element. Aquesta foto és particularment maca, és la impronta d'una espiga en un dels tubots, diguem-ne, d'un tubot d'una casa. Llavors veuen vostès com la palla, tot el que seria la palla, s'utilitza per la construcció com a material complementari. Tenen vostès també unes granes. He ficat una taula amb les principals espècies i la domesticació, diguem-ne, com a partir, diguem-ne, una mica d'aquestes cronologies. Això és before present, per tant és més antic, però vull dir que tenen vostès com a partir d'aquests jaciments d'aquí baix la presència de blats i ordis salvatges i domèstics està molt més documentada i per tant podem parlar d'una agricultura. El mateix podríem parlar de la ramaderia, aquest seria el crani del bosc Taurus, perdó, del bosc primigenius, i llavors d'alguna manera és el moment de la domesticació. Recordi-se'n que són quatre espècies, a part del gos que ja fa temps que s'ha domesticat i que és exclusivament per ús, diguem-ne, més antròpic, sense alimentari, les quatre espècies que es domestiquen són bòvids, ovella, cabra i porc, serien les quatre espècies que en aquests moments ja estarien domesticades i que ja porten la principal aportació càrnica d'aquest moment. Per tant, tenim poblats complexes amb arquitectura molt elaborada, una economia de subsistència ben establerta, una tecnologia també ben, com podríem dir així, ben consolidada, sense ceràmica, però ben consolidada, amb sistema de talla lítica que permet fer puntes de fletxa, diguem-ne, molt ben explotat, material que circula amunt i avall, elements de puntes de fals, puntes de sageta, gratadors per gratar la pell, etc. És a dir, tota una sèrie d'elements que permeten. A costat dels primers segells que permeten, diguem-ne, d'alguna manera, marcar, són segells que després en l'època, ja els han explicat suposo molts cursos, aquests són els precedents dels segells d'època mesopotàmica, tercer mil·lenni, segon, serien els primers que els trobem sempre en formes geomètriques, molt característiques, però que és la caracterització. Va vinculat a l'estructura econòmica? Potser sí, potser no, però que d'alguna manera per primera vegada apareix la possibilitat de marcar. La indústria a mos també és molt abundant, puntes de sageta, agulles, espàtules, culleres, és a dir, tota una variabilitat d'eines fetes a mos que indiquen que tecnològicament estem en un moment ben elaborat. Tot això, però, sense ceràmica. És veritat que hi ha també les destrals, la destral polimentada, això sí que hi és, però no hi ha ceràmica. Hi ha vasos de pedra, això sí que és veritat, que hi ha vasos de pedra i que, per tant, permet d'alguna manera pensar que aquella gent tenia una capacitat, diguem-ne, de fer recipients, però no hi ha la ceràmica com a tal. Si anem en el món funerari, diguem-ne, la variabilitat de pràctiques funeràries és molt elevada, tampoc per cansar-se, però els havia posat una mica dues imatges que a mi m'agraden molt. Una són, n'han sentit a parlar, els famosos cranis, el culte al crani de Jericó, que n'hi havia, també del ramat, és a dir, una pràctica funerària, la tenen vostès a la imatge, en què representa que un cop l'individu ha estat enterrat individualment, s'obre, al cap d'un temps que s'ha perdut la matèria orgànica, s'obre la tomba, la comunitat obre la tomba, recupera el crani de l'individu i aquest crani és objecte d'un tractament plàstic i pictòric especial, com el que tenen aquí, aquest és l'últim que ha sortit a la zona de Damasc, molt a prop de la ciutat de Damasc, va ser el 2009 o el 2006. En tot cas, vull dir, un d'aquest tipus així, que si em permeten, un altre cop, micròfon, si em permeten, veuen vostès una mica, primer, hi ha tres o quatre detalls que, si em permeten, tenim temps o no, anem justos, no. Fixin vostès com la corona sempre s'acaba aquí. La veuen? Tots els cranis,
Llavors fa inclús aquest encaix, a veure, és fantàstic, eh? Per tant, perruca, probablement perruca orgànica que s'ha perdut. Llavors, per tant, el que fan bàsicament seria, diguem, una reproducció plàstica de la cara, vale? Però esclar, en aquest cas, que és dels bonics, eh? Tenen vostès, diguem, això, eh? I fins i tot el nas, que hi ha casos de Palestina que no hi ha, la boca, els ulls, no, a vegades els de Jericó tenien obsidiana als ulls, en aquest cas no van sortir, n'hi ha algun altre del ramat que també hi havia pedra verda als ulls, en aquest cas no, però bé, en aquest cas té el tractament facial en vermell a tota la cara, que és molt maco, bé, un d'aquests tipus. Clar, és un tractament de crani que no té tota la població, sinó que són... torno allà perquè he de parlar aquí al costat del micròfon, perquè el pots deixar. Doncs, són per tot Orient, em sembla que són 45-50 cranis i prou. La major part de la població no tenia aquest tractament. Per tant, aquest sí que és un tractament específic dedicat a un sector de la població, a un segment de la població, probablement vinculat... En aquests moments guanya la teoria més religiosa que no pas política. És a dir, diguem, es pensa més que serien persones, perquè també hi ha nens que tenen aquest tractament, masculins i femenins, hi ha tots els sexes representats, i es pensa més que aviat seria això, un tractament més de tipus simbòlic o religiós, és a dir, les bones persones o les que han tingut un tipus d'incidència amb la societat, tipus santons, diguem aquest tipus curanderos, santons, aquest tipus de religiós. Però en tot cas és un tractament que representa que el trobem exposat en els llocs d'habitació, és a dir, diguem, es recupera de la tomba, se li fa el tractament, té una representació social durant una certa temporada i llavors també els trobem ja en llocs d'abandó. Per tant, diguem, al cap d'un cert temps, com fem una mica amb les figures públiques nostres, és a dir, hi ha una persona pública que es mor, durant un cert temps té una incidència social d'un record perquè ha fet el bé, el que sigui, i al cap d'aquests temps desapareix perquè la memòria del grup és curta i, per tant, la substituïm per una altra. Doncs aquest tipus de representació semblaria la interpretació que té en aquests moments més vigència. Però, en general, la novetat una mica són aquestes pràctiques funeràries molt, molt encaixades amb l'hàbitat. Em sembla que fa un any o dos els hi vaig explicar el món funerari i llavors, per tant, no hi entro massa, però serien aquestes pràctiques funeràries. Tenen vostès aquí una tomba, que és una tomba amb una posició hipercontractada, diguem, realment és allò, diguem, que veuen com les cames i els genolls estan tocant a la boca, i els braços també d'alguna manera, i com aquesta és maca, i com aquesta tomba està embolcallada amb una mortalla, amb un teixit, diguem-ne, blanc, del qual ha persistit gràcies a que el teixit ha captat la calç del terreny i s'ha calcificat, diguem-ne, seria aquest el plantejament. Però tenen vostès aquí el crani i tot el bulto, seria el bulto, diguem-ne, del difunt que l'envolta. Aquests bultos es troben a la sota. Aquest és el cas de la nostra excavació, però també n'hi ha amb altres jaciments que tenen aquestes característiques. I l'últim element que m'interessa de destacar és la presència, diguem-ne, d'aixovars, d'objectes que acompanyen el difunt, sigui en forma de collaret, de braçalet, que indiquen també allò que parlàvem abans, la circulació de béns semipreciosos o preciosos, i, diguem-ne, una mica una economia d'aquest tipus. Aquí tenen vostès algun d'aquests objectes, aquests collarets d'això, com es diu això? Bé, l'agulla, el penjoll central és de coure, llavors hi ha cornalines, que serien les vermelles, no hi ha les turqueses, però també serien, però bé, és a dir, objectes d'ornament que indiquen que són objectes que han circulat en forma de béns preciosos que circulen, i que per tant els trobem amb els individus, amb aquesta caracterització de que el grup humà enterra l'individu dintre de la casa o molt pròxim a la casa, i per tant la cohesió familiar de la casa guanya presència en relació als caçadors-recol·lectors, que eren més clànics i que per tant
entre cometes, podríem parlar una mica de del naixement i primera consolidació de la unitat familiar, no com la que tenim ara, sinó de manera més, entre cometes, més extensa, probablement, però ja no deixa de ser una estructura familiar. Vale? Aquesta és la visió del 7.000-5.500, i ara anem a veure què passa després, quin és el canvi i què pot representar. A partir de 7.000-6.900 hi ha un canvi significant. El primer canvi significant que jo els he marcat, perquè he fallat, aquest dematí que no ho repassava, considero que he fallat, he marcat que primer es diferencien ja les àrees culturals. Estava tant, això està en castellà? Sí, no, no, disculpi, no he passat una mica l'altre, però és igual. I ara, que parlava d'àrees culturals, és a dir, fins ara no havíem parlat d'àrees culturals, i ara en parlem, i en el fons n'he parlat perquè d'alguna manera amb l'aparició de la ceràmica, amb l'aparició de la ceràmica serà el fòssil director, l'element clau per definir una mica grups culturals. Saben vostès això que als arqueòlegs els agrada molt, és a dir, que si tenim la ceràmica ibèrica amb uns signes de, jo què sé, de geomètrics, diem, doncs aquí és igual que el del costat i tot això en fem un grup cultural, seria la ceràmica com a element més característic. Però la idea una mica és que hi ha una sèrie de variacions que són les novetats tecnològiques, doncs, amb l'aparició de la ceràmica, amb una menor inversió de la indústria lítica, amb una discontinuïtat de poblament, és a dir, molts dels poblats s'abandonen i apareixen poblats més petits, que són diferents amb l'estructura i amb la caracterització. Alguns continuen, però diem la majoria. I a la zona del sud, a la zona d'Israel, Palestina, Jordània, el món preceràmic, aquella cultura que acabem de veure, continua. Queden una mica, diguem-ne, tenen el que diríem una prolongació cultural d'aquests grups preceràmics sense que hi hagi la innovació. Els he marcat també una mica els jaciments, aquests tipus de jaciments. Tenim el aixiclic, aquell que parlàvem tan maco de la distribució urbanística, s'abandona. En canvi, Chataluyugno continua. N'hi ha un de nou que apareix, que és Asilar, tot això a la zona de la Capadòcia. L'Eufrates anatòlic, hi ha un que s'abandona, que és Shaferuyuk, i dos altres que continuen. A Síria alguns continuen, d'altres s'abandonen. És a dir, hi ha una mobilitat, una ruptura del patró d'assentament. Aquesta ruptura del patró d'assentament encara es veu més forta amb el que podríem dir-ne la caracterització de l'hàbitat. Les cases, se'n recorden, aquelles cases estan ben fetes amb aquells sols de guixos, tot això, s'ha acabat. S'acaba i tenim una, entre cometes, si em permeten l'expressió, una merdeta de cases, amb el sentit, diguem-ne, de que no hi ha tanta inversió de feina, no hi ha tant acabament cuidadors ni de sols, ni de parets, ni així. Els he posat, aquesta casa prové del jaciment aquest de Halula que havíem excavat nosaltres i que, per tant, és 500 anys més antiga o 400 anys més antiga que la que hem vist aquella tan maca amb els sols. No, menys, 300 anys més antiga, menys antiga, aquesta és més recent, que no pas que aquella. I fixin vostès, diguem-ne, hem perdut tot el savoir-faire, no hi ha l'acabament. Segurament que no l'hem perdut, el saber fer, però sí que hem perdut la voluntat d'invertir treball en les cases, sembla. Ara a veure si arribem a aquesta conclusió. L'altra novetat d'aquest moment és la recuperació de les plantes circulars. És a dir, fins ara teníem la casa rectangular, diverses habitacions, divisió de l'espai, però no teníem cases circulars. I ara, de cop i volta, les recuperem, són el que se'n diuen els tolois de la cultura halal. Bueno, un tipus, és un nom grec que té la casa toloi grega sense problema, però també s'utilitza a Mesopotàmia per aquest tipus d'arquitectura que veuen aquí vostès, que d'alguna manera són aquestes cases, les veuen bé, vull dir, aquestes cases amb un sòcol de pedra que fan aquesta forma circular, amb més o menys una porta, etc., no diem una caracterització. En alguna d'aquestes cases sí que hi ha el sol de guix, el veuen? Aquí hi és aquest sol de guix encara, però diem, ha canviat, el món arquitectònic, el món de la casa, ha canviat completament. I això també ho trobem amb això que tenen vostès aquí, és a dir, trobem els primers signes de construccions col·lectives en forma de canals i circulació d'aigua. És una cosa que, si volen vostès, prediu el que trobarem després a l'època
Obeid i Uruk, i que després acabarà sent les canalitzacions de la hidroirrigació a l'època Uruk, diguem-ne, de la gran agricultura intensiva al sud de Mesopotàmia. Però és interessant perquè d'alguna manera constatem, veuen vostès aquí aquests canals, són uns canals, probablement aquest estigui més vinculat a l'evacuació d'aigua bruta que no pròpiament a l'arribada d'aigua neta en el poblat, perquè estem molt a prop del riu, però vull dir que d'alguna manera hi ha una capacitat tecnològica de poder fer això. Aquests serien tots de Halula, que són les excavacions que van fer aquells anys, però n'he agafat un altre, que seria el jaciment, en aquest cas seria del sur del Taurus, i que té una mica també aquesta arquitectura gran, complexa, però que em serveix per explicar com aquell hàbitat aglutinant que teníem s'ha trencat i tenen vostès ara les cases aïllades amb grans espais de circulació. Perdó, agafem la foto que abans ve. Tenen vostè una unitat, tenen una altra unitat i al mig, doncs, espais amb fogars, depressions, zones d'acumulació de deixalles, és a dir, s'ha perdut aquella cohesió de poblat que tenim. Aquests són un altre, aquest és un altre d'aquest mateix jaciment de Turquia que havíem excavat els anys 2005-2006. Aquesta va ser una de les grans cases que vam poder constatar en presència d'estatuetes representant animals que caracteritzaven. És a dir, una mica, els hi passo imatge perquè vegin una mica, diguem-ne, que és així. Aquesta és un altre jaciment també a la zona de l'Eufrates de Turquia que va excavar la universitat, un altre equip de l'altra universitat d'Istanbul, on també hi ha aquest mateix característica d'hàbitat. Aquesta també és molt interessant, això va ser un equip d'uns japonesos que va excavar-ho, és un jaciment més cap a la zona, per entendre'ns, com podríem dir així, de Halaf, diguem-ne de l'est de Síria, seria tocant el Kurdistà sirià, per dir-ne manera, i que tenia aquesta caracterització, el jaciment de Sikela Harmar, perquè és bo perquè té una mica així. I un altre d'aquests assentaments, són 4 o 5 assentaments que els he donat, aquest és un assentament d'un nou fluent de l'Eufrates, que es diu Sebi Aviat, que el va excavar la Universitat d'Holanda, d'Amsterdam, i que també va poder caracteritzar bé aquest mateix moment. Però tots ells, aquest era l'excavador arqueològic, era aquest. Tots ells comparteixen una mica aquesta caracterització que a mi em sembla que la millor foto que ho representa és aquest. És a dir, arquitectura, si volen vostès, sòlida, complexa, amb l'aparició de la planta circular, però amb una distribució molt més aleatòria i, per tant, sense la inversió. Presència de petites habitacions molt més condensades que planteja la possibilitat que hi hagi 2 nivells i, per tant, un ús més abundant de la pedra, seria una altra característica en funció de segons quines regions, però seria una mica les principals característiques. Això és el nord. Què passa al sud? Al sud passa que els grans poblats preceràmics s'abandonen i troben un conjunt de petits assentaments, sobretot en zona desèrtica, que els interpreten com a aparició del nomadisme de pastors, allò que parlàvem abans. És a dir, perdem l'assentament estable, sedentari, etc., i comencen a aparèixer, sobretot en zones d'oasis i companyia, petits assentaments vinculats a l'explotació d'animals. Els he posat un parell d'imatges de Jordània, aquest és el desert negre de Jordània, però més al sud d'Aman, i que això ho ha excavat un equip australià, on hi ha aquests assentaments que veuen vostès, diguem-ne, tot molt pedregós, amb molt poc, diguem-ne, amb molt poca arquitectura de tubot, tots són petites instal·lacions de pedra, amb una indústria lítica molt poca, que és una altra de les característiques, amb molt poca inversió, tot és més aviat, diguem-ne, allò expeditiu, una mica de talla expeditiva, necessito fer una làmina, doncs la tallo, de qualsevol manera no faig la preparació detallada, gratadors, ascles retocades, és a dir, un utillatge amb poca inversió, que tampoc ve el cas d'analitzar-la en detall, però d'alguna així. I quan es troben restes de fauna, trobem essencialment la pèrdua de bòvids com a animal preferencial i l'abundància d'ovella i cabra com a restes més predominants en aquests assentaments. Per tant, d'alguna manera, la interpretació que s'ha proposat és que es tracta d'assentaments situats sobretot en les zones més de desert
més àrides i que per primera vegada es plantejaria que són grups nòmades amb activitats de tipus pastoril i que hi ha uns desplaçaments de transhumància, per dir-ho manera, significatius que van des de zones més desèrtiques cap a la zona més, entre cometes, més septentrionals, on hi ha més recursos tant d'aigua com de vegetació. Per tant, d'alguna manera, diguem-ne, aquesta seria la caracterització. Però, sens dubte, la novetat que jo els hi plantejava, com a eix de la xerrada, és l'aparició de la ceràmica, la novetat. Llavors, és a dir, a Orient, les primeres produccions ceràmiques no es troben més enllà del 7.000-6.900. No hi ha res més abans. Em diran vostès, però de cop i volta apareixen? No, és veritat que no, perquè d'alguna manera... Perdó, sí, apareixen de cop i volta, però la capacitat tecnològica que significaria poder fer ceràmica la tenen. Com la podem observar? D'un costat, amb recipients de pedra. Aquest és un recipient de pedra d'un material que es diu la clorita, i que és, ja el veuen vostès, és una olla, és una olla com a tal, però fet de pedra. Per tant, diguem-ne, la capacitat de fer recipients en pedra la tenien. D'altre costat, ja ho hem vist abans, però s'havien fet tovots, per tant, coneixien bé l'argila, coneixien bé les capacitats de l'argila amb aigua i palla i podien fer, doncs, per tant, la manipulació clàssica del fang que s'utilitza per fer això, i tenien foc, per tant, hi havia totes les capacitats tecnològiques. Recorden encara més el sol amb calç, per portar la calcària a fer pols de calç, saben vostès que han de coure la pedra calcària, són aquests forns de sal de calç clàssics, diguem-ne, d'aquests països nostres de la Catalunya meridional que trobes, ah, sí, allà és el forn de calç. L'has de pujar a una temperatura mínima de 1.000-1.100 graus. Per tant, d'alguna manera, hi havia tota la capacitat tecnològica de fer-ho. Però no es fa fins en aquests moments, en què, a més, no es fa en un sol lloc, sinó que apareix simultàniament en aquests llocs que tenen vostès en vermell, que són els principals jaciments que en data d'avui, bueno, de l'any passat, diguem-ne, han donat aquestes primeres produccions ceràmiques. Per tant, tenim el focus una mica d'Anatòlia, tenim el focus de la vall de l'Eufrates, tenim el focus una mica del que seria la vall de l'Orontes cap avall, diguem-ne, tot el que seria el sector tocant més a la costa, però avui tenen vostès una mica, diguem, el món turc. Aquí ens hi faltaria Çatalhöyük, perquè d'alguna manera també em sembla que l'estan trobant. Però en tot cas hi hauria el món turc d'una mica d'aquest costat, el món de la vall de l'Orontes, que serien aquests dos jaciments, el món potser més representat en aquests moments de la vall de l'Eufrates, que serien tots aquests d'aquí, i el jaciment aquest dels japonesos que els he ensenyat, que és aquest d'aquí, i una mica el que s'està descobrint aquests últims anys al nord del Tigris. Tot això és allà on hi ha moltes patacades, perquè és la zona del Kurdistà, que el govern de Turquia no és gaire favorable. Bé, en tot cas, seria una mica la capçalera del Tigris, o una de les capçaleres del Tigris com a caracterització. Per tant, una sèrie de jaciments que tenen vostès aquí apuntats que han proporcionat al voltant dels 6.900, 7.000, aquestes primeres produccions ceràmiques, que totes elles, d'alguna manera, ara veurem com són, però tenen una gran uniformitat morfològica i una petita variabilitat, que ara els explicaré, això són els jaciments, avancem-ho. Aquí els he posat unes quantes imatges dels fogars o dels possibles forns utilitzats per la cocció de la ceràmica. Tots ells provenen de jaciments que tenen aquestes ceràmiques primeres i, per tant, mostra de nou la capacitat tecnològica de portar, de poder fer la cocció d'aquesta producció ceràmica. Són diferents tipus de forn, no em retrasso més amb ells, perquè així és. Les ceràmiques són abundants des del primer moment i bàsicament són formes molt senzilles, és a dir, es tracta de recipients oberts o lleugerament tancats, el bol és omnipresent, què més? No tenen pràcticament decoració, són formes senzilles, sense decoració. Hi ha un jaciment que plantegen que tenen decoracions pintades, seria l'únic, la majoria dels altres assentaments són formes més aviat monocroms, sense, diguem-ne, qualitat estètica posterior. I la gran novetat que hi ha hagut aquests últims anys és amb l'anàlisi de la composició de les pastes.
Tradicionalment, les primeres produccions ceràmiques es vinculaven a un ús essencialment fora foc, no destinat a l'utilització culinària, sinó més aviat per l'emmagatzament. És a dir, es considerava que les primeres gerres estaven destinades a tenir una mica com teníem abans el rebost, que hi tenies a la gerra i hi ficaves doncs, o la sal, els productes que volguessis salar, o aigua fins i tot, o líquids, semilíquids, una mica d'aquest tipus així. L'anàlisi d'aquests últims 10-12 anys, d'aquests jaciments que els estava parlant de producció amb les pastes, ha canviat el rol. Ha canviat el rol i s'han descobert, això és un dels jaciments, però en general és això que els estic parlant, la idea, diguem-ne, de la incorporació... Perdó, en prehistòria d'Orient tenim la producció ceràmica amb desgreixant, vostès saben, ja són mig arqueòlegs, desgreixant vegetal o desgreixant mineral o desgreixant mixta. Hi ha tres grans variabilitats en gros de lo que seria el desgreixant. Doncs, el desgreixant vegetal ha perdut pes i les produccions més antigues, totes elles tenen un desgreixant de tipus mineral i no solament mineral, sinó amb la incorporació de la calcita matxacada i afegida voluntàriament en la pasta per donar una major resistència al vas i que pugui anar al foc. Per tant, hem tingut de canviar, per tant, llavors, diguem-ne, en el fons, a cada jaciment s'han inventat un nom, això que fem els arqueòlegs, cada un té la seva producció més antiga, les black sèries d'aquí són més diferents de les d'allà. Resumint, i això no els interessa a vostès el detall, però resumint, és que hi ha, amb aquests 10 o 12 jaciments, unes produccions arcaiques, amb petites variacions, diguem-ho així, regionals o de jaciments, però amb la gran uniformitat de dir, són produccions fetes a mà, amb pastes molt elaborades que incorporen la calcita per donar-hi una major resistència al foc, formes senzilles, pràcticament homogènies a tot arreu, amb aquell detall de les pintures al jaciment de Sabia Aviat, i que amb 100 anys estan a tot arreu. Doncs, per tant, és espectacular, perquè de cop i volta, diguem-ne, no n'hi havia enlloc, hem fet 3.000 anys d'agricultura abans, potser canvis alimentaris que es constaten, és indubtable, perquè si tenim agricultura i ramaderia, probablement hi hagi de tenir una incidència directa amb les pràctiques alimentàries d'aquells grups, però sense ceràmica. I ara, de cop i volta, al final del procés, diguem-ne, de neolitització, ens apareix la ceràmica, amb aquest context de canvi global dels poblats que estàvem veient abans. Per tant, ara els hi passo unes quantes imatges que són una mica per caracteritzar, no sé com anem de temps, plegarem ja, Diana, però no els vull cansar, però vull que seria una mica que hi ha aquest tipus de produccions ceràmiques, diguem-ne, pastes més oxidants, més reductores, això és lluïts, no lluïts, dark facet, burnish ware, és a dir, tots ens inventem uns noms complexes per poder caracteritzar. L'altre debat que hi ha hagut interessant aquests últims anys és si hi ha circulació, allò que parlàvem abans, una mica, diguem, parlat de les turqueses i companyia, és que hi havia circulació de ceràmica i en principi sembla que sí, d'aquestes primeres produccions, potser no de les totes primeres, no de les 6.900, però sí de les 6.600 o 6.500 que poden arribar a circular des de el golf del Mediterrani d'Alexandreta fins pràcticament a la zona de l'Eufrates, és a dir, serien uns 300-400 quilòmetres per la composició de les pastes s'ha pogut establir. Per tant, són uns vents que van al foc, però que al mateix temps aquestes serien les primeres produccions. Molt senzilles, ja ho veuen vostès sempre que són produccions bàsicament molt senzilles, molt coll obert, aquestes olles obertes que diem d'alguna manera així. Estem intentant ara fer una anàlisi dels residus de greixos que poden haver quedat dintre del fons o de la part superior. Ara, en aquests moments, entre els arqueòlegs ens ha agafat una passió, sobretot per... Ara la teoria és al revés. Abans buscàvem els residus al fons. Pensàvem que era allà on quedaven més depositats. Ara la teoria és al revés. És a dir, al fons... I això és veritat que quan ho van explicar van dir, tant, per favor, com fem, jo què sé, el caldo, a on queda el residu? A la vora, a dalt de tot. És a dir, la franja dels 10 centímetres... Clar, és això. Doncs mira que estàvem durant anys obsessionats a buscar els residus al fons de la gerra i no trobàvem, però no trobàvem això. I ara des de fa 2 anys es busquen a la part de les vores,
i fantàstic. No, fantàstic tampoc, però vull, fantàstic no, no hi ha res fantàstic, però vull que s'han trobat greixos, ara s'han trobat greixos animals i per tant sabem que hi havia ebullició i per tant hi havia consum de greixos animals, ara l'obsessió és el greix vegetal i el peix. Llavors no en trobem, no se'n troba. Diguem-ne, no es troba. Vegetal costa molt. Vegetal probablement sigui un problema més de mètode, que no s'acaben, jo això no en sé fer gens, eh? Però els que ho fan, doncs, no, això. I en canvi el peix, per exemple, una de les obsessions del nostre equip és, carai, Barcelona, Catalunya, la costa catalana, arriben agricultors, ramaders, diguem-ne, per via marítima i s'estableixen doncs, al Raval de Barcelona, s'estableixen a Mediona, s'estableixen a Vilafranca, al Penedès, a la Draga, tots aquests poblats. Doncs en cap d'ells, arriben per mar i en cap d'ells hi trobem peixos. Per favor, si saben navegar o, bueno, o tenen navegació per cabotatge, però bueno, diguem, el mar per ells és un medi, no diria conegut, però diguem-ne freqüentat com a mínim. Doncs no hi ha manera, no hi ha manera, i ara hi ha l'Adrià Abreu, que és un membre de l'equip, que està obsessionat amb trobar residus amb les vaixelles de peix, i no en surten, en aquests moments no en surten. Per tant, tenim un problema en aquest sentit grandiós de mètode o de que no hi ha consum de peix. Bé, en tot cas, els hi avanço, això són una mica els detalls, aquestes produccions ceràmiques, diguem-ne, molt elaborades que permeten la calcita. Vaig una mica ràpid, els n'havia ficat una mica més, però vull dir, se'ns està fent tard en aquest sentit i, per tant, d'alguna manera, la caracterització. Totes elles amb unes datacions molt concretes, molt cronològicament i, per tant, d'alguna manera, molt precises. Aquestes mateixes ceràmiques serviran serviran com a recipients funeraris, sobretot per nadons, que s'utilitzen ja. És a dir, continuarà, el món funerari sí que continua molt similar al que hem vist abans, amb el món preceràmic, però diguem-ne, amb petites variacions. Una d'elles són aquestes recipients que s'hi posen enterraments, tant a l'excavació d'uns japonesos com a la nostra, com a diversos jaciments. Per tant, i ara ja resumeixo una mica, han vist vostès dos mons, un món preceràmic, diguem-ne, amb una societat productiva, agrícola, ramadera ben consolidada, amb un poblat ben coherent, ben cohesionat, i de cop i volta amb un canvi radical que diguem-ne, que provoca una nova aparició, una nova, entre cometes, cultura arqueològica, i que llavors el problema és intentar interpretar, diguem-ne, què apareix. La ceràmica té un rol dintre aquest canvi, sí, és un dels elements que arqueològicament ens marca més bé el canvi, perquè la seva aparició ens és fonamental i ens ajuda a entendre-ho. Té un rol social o econòmic en aquest canvi? No ho sé, a part de lo dels bullits i el canvi en l'alimentació, no sé fins a quin punt pot anar més enllà. El que és indubtable és que els signes del canvi en el patró d'assentaments amb l'arquitectura, amb la tecnologia, amb el lític, amb la tecnologia, amb la ceràmica, hi ha un brusc canvi. Hi ha dues grans interpretacions, i amb això acabo, per interpretar, si acabo amb una figura maca, per interpretar aquest canvi. Un és el que es parla últimament del col·lapse. El col·lapse d'un sistema socioeconòmic, és a dir, el sistema socioeconòmic dels preceràmics, diguem-ho així, estava molt ben pensat, comportava una explotació de recursos forta, amb uns ramats, amb un ta-ta-ta, i que, per tant, d'alguna manera, arriba un moment que densitat de població, densitat de jaciments, sobreexplotació del medi, pot portar a que, diguem-ne, el medi ja no doni més recursos i que s'arribi a un cert col·lapse. Aquesta teoria l'han aplicat dos investigadors alemanys per al Llevant Sud, per la zona més de Palestina, Jordània i companyia, no tant pel Llevant Nord. Allà de signes de col·lapse com a tal no n'hi ha. El Llevant Sud sí que hi ha i és aquell pastoralisme que parlàvem, us en recorden vostès, seria la manifestació, és a dir, diguem-ne, els megapoblats arriben a una sobreexplotació d'un territori i això els obliga d'alguna doncs, manera que el territori ja no dona més de si i per tant s'ha d'anar cap a un nou sistema econòmic que seria petites comunitats amb una estructura més ramadera
i per tant un canvi significatiu a nivell econòmic que té una repercussió en els hàbitats i en les característiques. L'altra gran teoria és climàtica i està vinculada al que se'n diu l'efecte 8.0, que és una petita crisi climàtica d'uns 200 anys que es constata i que podria haver provocat un petit, diguem-ne, un petit període, bé, un petit pels que ho vam dir, llarguíssim, però vull dir, per nosaltres seria, diguem-ne, en temps arqueològics petit, perquè serien uns 200-250 anys. Clar, em poden dir vostès, no es poden vincular les dues, poder sí, que, i llavors, per tant, acabar-ho d'interpretar. En tot cas, de moment, és un debat, eh? No està tancat a veure per com explicar. De fet, és un debat que pot afectar també amb altres grups culturals, definits com a grups culturals, i que de cop i volta és allò, diguem-ne, el clàssic, és dir, diguem-ne, com a arqueòlegs busquem punts concrets que ens ajuden a definir unitats culturals, i llavors de tant en tant veiem que es van canviant i, diguem-ne, ens en apareixen un altre. Llavors diem, home, no, això és una transició cultural, eh? Recorden el terme aquest de transició cultural, estem canviant. Però de tant en tant hi ha, bum, un canvi molt brusc, no? Vostès si coneixen, jo sé, la prehistòria catalana, l'aparició dels camps d'urnes, eh? Tot el que és el món dels sepulcres, aquells sepulcres amb les urnes, Agullana i companyia, és a dir, tenim de cop i volta uns enterraments amb inhumacions, etc. I de cop i volta, bum, un canvi dràstic i hi ha la incineració i el camp d'urnes com a manifestació funerària. Com interpretar? Normalment sempre es recorre a, diguem-ne, a moviment de població, arribada de nova població, arribada de nous canvis, diguem-ne, culturals que obliguen aquest canvi. En aquest cas d'aquí, del Pròxim Orient, aquest canvi cultural preceràmic-ceràmic que els hi plantejava, no sembla que hi hagi moviments grans de població que permetin definir, diguem-ne, això, eh? La difusió de grups, diguem-ne, el moviment de poblacions com a causa d'aquest canvi. Però en tot cas és una de les problemàtiques que jo crec que il·lustra bé que tenim un coneixement que és bo, però que sens dubte ens falta molt més i ens falta molt més no solament de document històric, sinó també de pensament i reflexió. I res més, amb això acabo. Espero que els hi hagi agradat. És un petit exercici, ja li dic, provocat, perquè quan el Felip em va dir no, aquest any va de cultures, dic, bueno, ja en busquem algun tema d'aquests que pugui ser interessant. Moltes gràcies per escoltar-me. Em sembla que tenen tradició de que si volen fer alguna pregunta estic a la seva disposició. Si no, anem a sopar, eh? Aquest és un plat, això ja és una mica més tardà, això és el que en diem l'època Halaf, diguem que ve al cap de poc, diguem, d'aquelles produccions ceràmiques negres que hem vist. Aquesta ve d'un jaciment de Síria que es diu Tel Amarna. Tel Amarna, i és molt maca. És una llàstima. Aquesta, si no vaig equivocar... No, aquesta es deu haver salvat. No ho sé. Hi ha hagut molt problema amb les antiguitats en aquella zona i hi ha museus que han patit més i hi ha museus que han patit menys. I aquesta en concret la vam depositar en el museu... No deu haver patit tant. La vam depositar en el museu de Hasake. Hasake seria l'est de Síria, que ha estat una zona que hi ha hagut, és veritat que hi ha hagut batalla entre estat islàmic i població kurda, però em sembla que el museu no ha patit massa. Però vaja, no se sabrà fins aquí una temporada que es passarà llistat a tot el que ha passat. Molt bé. Gràcies a vosaltres i fins a la propera. Fins l'any que ve, si tot va bé.